Doncs el desig que tinc per al Liceu és que jo tinc una idea del Liceu de quan vaig venir a Barcelona que era un món una mica més tancat, no? Però fa uns anys, des de fa uns anys, el Liceu és un teatre obert i això és el que m'agrada, que segueixi així, un teatre ben obert a totes les cultures i a totes les edats. Moltes gràcies.